Autoritats de camí a Casa de la Vall, anys 40. Període d'entreguerres en la història d'Europa, entre el final de la Guerra Civil Espanyola i l'inici de la Segona Guerra Mundial. Andorra, aliena, viu amb normalitat el seu dia a dia. Els consellers generals provinents de les sis parròquies deixaven la feina diària per a complir amb els seus deures amb el país. Camisa blanca i corbata negra. Avui hi ha sessió de consell a Casa de la Vall. Casa de la Vall, seu del Consell General i, sens dubte, un dels edificis emblemàtics del país. El 19 de desembre de 1702, segons acord pres pel Consell de Sant Tomàs, el Consell de la Terra adquiria tota la propietat d'Antoni Busquets, els seus hereus i marmessors. Era síndic Joan Antoni Torres, d'Encamp. Valentí Claverol ens mostra els dos escuts d'Andorra presents en la façana de l'antiga casa Busquets. L'escut modern es va instal·lar l'any 1748 i en ell podem llegir la divisa nacional, Virtus Unita Fortior, la força unida és més forta. L'escut antic està gravat en la pedra i manté el mateix simbolisme. La mitra i el bàcul són els símbols del copríncep episcopal i bisbe de la Seu d'Urgell. Les troneres capten també l'objectiu de Claverol. La que correspon a l'angle est és l'única encara original. L'altra es va afegir l'any 1962. Les quatre barres vermelles de l'escut antic mostren la relació amb Catalunya i les dues vaques simbolitzen la casa de Bearn. El preu de la transacció va ser de 1.650 lliures. Una part del pagament es va fer a través de l'establiment d'un censal. El trasllat a la nova seu, però, no es va fer efectiu fins al cap d'un any.